Pues un dia avui ben bonico a veure-ho tot. Sí, però pa on? Pa que sí o pa que allà? Més pa que allà que pa que sí. Scorsese, l'altre dia vaig veure una pel·lícula del director Astrauchio, En Albatros o en Babel? En Babel, que Albatros ja l'han xapat. Tu l'has vista? No, Francisco, yo es que me dedique ahora les motos guarres de la Turia. és que eres un cinèfilo! Com li diuen al director Miguel Ángel, Micael? No li volien posar una estrella en el passeig marítim? Pues no sé, ara no caiga. Tu ho saps o encara? No t'esforces, que este ja quasi no parla. I això? Ui, pues com que este any no l'han convidat a la mostra, s'ha tornat tot loco. Pues a mi, el que més m'agrada són els silencis. 2046. 2046. 2046. 2046. 2046. 2046. Esta película no es de Jareque.